Aquest dissabte, els germans Martorell ofereixen un concert al Teatre de Lloseta per celebrar els seus 20 anys en el món de la música. A més, presentaran en societat el DVD del concert que varen fer al claustre del Monestir de la Real, envoltats d'altres músics i bons amics. La música és la seva vida i ja fa 20 anys que toquen plegats. Els germans Martorell s'han convertit en un referent de la música tradicional mallorquina i han exportat el seu so arreu del món. Que vols preixinar-me a mirar un poc per dissabte? Però quan defenso el piano? Això pensava que era tot d'orquestra. No, farem... Oh, mira, mira. Plata piano també, sí. Sí, sí, sí. Vinga, vinga. Passa, passa. Durant aquests 20 anys realment ha estat una experiència espectacular perquè hem fet infinitat de concerts i d'actuacions i de participacions i quan varen començar jo crec que ni ho varen pensar que començàvem. Eren les festes de la Real, com han dit, i van dir, una actuació, ai do, tocàvem tots dos, sí. I varen tocar i a partir d'aquí varen dir, bueno, sona bé i passant gust. I durant aquests anys és així, és que cada vegada que tocàvem dèiem, ostres, és que funciona, és que sona bé, és que passant gust i seríem pas segut també, perquè si no, no te cridarien per anar a fer activitats aquí o allà. Llavors, si seríem pas segut i tu també, vaja, és un plaer, és veritat. Cada pic que fèiem una intervenció plegats m'anava reafirmant de lo positiu que era i de lo que m'agradava, no? De lo que m'omplia personalment, no? Ja que musicalment a vegades tens oportunitat de tocar amb gent molt bona, amb gent no tan bona, però el principal és que t'omplesqui com a persona, no? I amb el meu germà, jo cada pic que tocava amb ell, me'n donava compte que gaudia moltíssim, o gaudesc moltíssim cada pic que tots sonen plegats, i a part d'això m'enriqueix personalment, no? 20 anys és molt difícil. Jo crec que hi ha molt pocs grups que puguin aguantar això, perquè el que dèiem, engegar un projecte nou és fàcil, tenir una idea brillant és bo de fer, bé, bo de fer. Tenir una idea brillant se pot fer, però després aquesta idea s'ha de mantenir. I nosaltres el que fèiem és disfrutar de la música tradicional, és a dir, mos encanta la música d'arrel, mos encanta la música tradicional, i la disfrutam. I la tocam, i jo cerc arranjaments nous, i cerc coses noves, el meu germà té tonades, té no sé què, i com que els disfrutam, jo suposo que a la gent també els agrada, i és la manera de mantenir un projecte. Hi ha hagut moments de dificultats, evidentment, perquè mos estimem molt, però també hi ha moments de roce, no? Però jo crec que ho hem sempre duit a bon camí i, sobretot, demostrar... Mos sentim molt identificats en la nostra cultura, en el nostre país, en la nostra manera d'interpretar les cançons, les melodies. Hem creat qualque cançó plegats. I, en definitiva, crec que el camí està començat, està ben començat. Ja fem feina de moltes coses i hem cercat les sopes allà on les hem trobades, però mai hem deixat la música de banda. Sempre hem tingut una cosa, una idea, un projecte o una actuació aquí. Sempre hem tingut coses en marxa. Els germans Martorell són, davant de tot, ímpetu. O sigui, jo crec que això que fa falta a dins la creació musical. Dins la creació musical, a vegades, si ens pensem massa les coses, el que queda al final està massa adulterat. I a mi m'agrada un poquet aquesta manera de fer feina impetuosa que tenen ells, perquè té aquest punt sempre d'efervescència tot el que fan. Tant en Pere com en Manel han marcat una manera de tocar, una manera d'entendre l'instrument, a partir d'aquest boom que hi ha hagut de xeremiers i guitarristes populars, ells crec que són un referent i de cada vegada s'hi estan convertint més. No només personalment per l'amistat que ells transmeten, sinó com a músics. Toquen molt bé els seus instruments i això fa que siguin un puntal ara a Mallorca. Gràcies a això he arribat a escoltar molta gent, he arribat a conèixer molta gent nova, perquè mos ha permès també tocar a públic divers. Germà Martorell mos ha permès participar a un acte de lo que sigui. Hem estat a una galeria d'art, hem estat a l'escola de Royal College a Londres. Mos hem pogut adaptar a qualsevol tipus de música, no? Això
sempre que l'objectiu ha estat poder arribar a més gent, crec que en Germán Martorell això ho han aconseguit, no? Que és mostrar els nostres instruments a àmbits que no, estem, que no tenim l'oportunitat. És vera que fa 20 anys que estem en aquest món i tocant i fent coses. No ho sé, no sé si som un referent, no? Me sona un poc fort la paraula, però fem el que podem i el que ens agrada. I jo crec que això ho ha de jutjar la gent, ho ha de dir qui ens escolta o qui ve les nostres actuacions. Nosaltres durant aquests anys hem fet tot el que hem sabut i contents i alegres, no sé. Només ens queda dir molt d'anys Pere Joan i Manel. Molt d'anys, germans Martorell.